Hola, soc Maria Mercè Banyuls, de la revista Toc Caldes, impulsora des de l'any 1986. I sempre l'he portat amb molta il·lusió, me l'he fet molt meva perquè és que va néixer amb mi, no? Pensa que 33 anys enrere els pobles eren molt pobles, aleshores eren molt tancats. Caldes era un dels pobles més oberts de totes les rodalies. A veure, els continguts eren més o menys com ara, diferents, però en aquella època doncs, havia l'agenda, que era molt petita perquè hi havia només esports i ple municipal i alguna sardana, res més, no? Aleshores doncs, havia un article d'opinió d'algú de Caldes, sempre sortia, la programació de TV3 i el canal 33, i de Ràdio Caldes també sortia la programació, i consells de salut, de perruqueria, de música i l'horòscop. Això és el que en aquella època sortia. Mica en mica es van ampliant les coses a Caldes, van anar fent més coses, llavors ens faltava espai. Llavors el que vam provar de treure l'horòscop a veure què passava, no? Si la gent hagués protestat, haguéssim tornat amb l'horòscop, però de tota la gent només van ser una o dues persones que van dir «Oh, l'horòscop l'heu tret, que a mi m'agradava». Però clar, amb tan poca gent que ningú més va dir res i vam seguir aprofitant aquell espai per altres coses també molt importants de la vila. A la portada de la revista sempre sortia una fotografia antiga de Caldes. Després, a mida que s'han anat canviant els formats, s'ha anat canviant tot, t'has anat posant més al dia, aleshores hem posat a la contraportada les fotos antigues, que ja dic, sempre que no hi ha publicitat surt una foto antiga. Que sí, ens les envia la gent, que els fa molta il·lusió. Els col·laboradors que estan a la revista, que fan viatges, que fan... Sí, són totalment voluntaris, no cobren res ni els paguem res, vull dir, és perquè amb ells es fa molta il·lusió que pugui sortir publicat, doncs, els seus viatges, els seus articles d'aquella època, d'ara, vull dir, està obert a tothom perquè hi ha una secció d'opinió també, tot és voluntari. És una revista totalment apolítica, vull dir, està oberta a tothom, no tenim ningú que ens dirigeixi, o sigui que l'Ajuntament ens dona el seu suport amb la pàgina municipal, tenim la CPG que ens porta molts anuncis de la Generalitat, de la Diputació també, i està oberta a tothom. A veure, ha sigut una revista molt estable, això sí que ho ha tingut. Van entrar molts anunciants perquè els hi va fer molta il·lusió, encara n'hi ha que es conserven, després de 33 anys encara estan a la revista, cosa que ho agraïm de tot cor, i ja dic, sempre ha estat molt estable, sempre hi ha hagut publicitat, però no per dir... No, sempre s'ha mantingut molt bé. Pensa que pertanyo a l'Associació de la Premsa Gratuïta i hi ha quantitat de revistes que estem associades i jo, vull dir, aquí a Caldes és que s'esgoten cada setmana i més n'hi haguessin. No, és que des del primer dia, que ha tingut molt bona acceptació i han desaparegut cada vegada que es reparteixen, brum, desapareixen de seguida.